Aquest és el territori dels aliments que ens ajuden a construir i mantenir el nostre cos. La carn, el peix i els ous són aliments que, sobretot, aporten proteïnes. També són una font de vitamina B i ferro. Com que el seu contingut en greix varia molt entre un producte i un altre, cal que els coneguem bé per poder triar el que més ens convingui. Les proteïnes són imprescindibles per construir la matèria que genera les nostres cèl·lules. Les podem trobar d'origen animal, com la carn, el peix i els ous, o d'origen vegetal, com els llegums. Tot i que aquests aliments són molt necessaris, és important que els mengem de manera equilibrada i no passar de dues o tres racions diàries. La carn és la massa muscular dels mamífers i les aus. És un aliment molt ric en proteïnes. També conté greix que varia segons sigui carn magra, és a dir, el pollastre, el conill o la vedella, amb un 10%, o bé carn grassa, com el porc, l'anyell o l'ànec, amb un 25%. La nostra dieta es composa per gran varietat de carns, de boví, vedella, bou i vaca, oví i anyell, porcí o porc, conill i aus, com el pollastre, la gallina, el gall dindi, l'ànec, la gualla, etc. Els embotits són carns conservades a les que s'ha afegit sal, conservants, additius i colorants. A diferència de la carn fresca, els embotits ens aporten menys proteïnes i més greixos. No hem d'abusar del consum d'aquest tipus de carn, ja que menjar molt greix d'aquest tipus pot ser perjudicial per a la nostra salut. Els valors nutritius del peix són semblants als de la carn. Podem trobar peix blanc, és a dir, el lluç, el bacallà, el rap, amb poc greix, i peix blau, com la sardina, la tonyina, el salmó, amb un 10% de greix, que de totes maneres no és tan dolent per a la salut. El peix, a més de proteïnes, ens aporta vitamina A i D i grans quantitats de fòsfor, iode, potassi i sodi, minerals indispensables per a un bon creixement i funcionament del cos. Els ous tenen grans similituds amb la carn i el peix. Les proteïnes que ens aporten els ous són les que tenen major valor nutritiu, tot i que no podem oblidar que al rovell hi trobarem grans quantitats de colesterol. L'ou més consumit és el de gallina. Per últim, tenim els llegums. Els cigrons, les llenties, les mongetes, un grup d'aliments amb moltes proteïnes, hidrats de carboni i amb poc greix. També contenen vitamines del grup B i minerals, com el ferro, el calci i molta fibra. Són aliments bàsics. Quan mengem llegums combinats amb cereals, per exemple, llenties amb arròs, el conjunt de proteïnes és el mateix que el de les proteïnes animals. Recorda! Les proteïnes i els greixos són necessaris, però sempre en mesura i dins una dieta equilibrada.